Art Transforma va néixer el 2009, fa 10 anys, però jo trobo els orígens abans, quan jo vaig marxar a estudiar al Superior de Música a Anglaterra per ser violista, concertista, i el que va passar va ser que per diferents motius vaig tenir interessos que tenien a veure més en allò social que no estrictament musical, i va desembocar en un projecte final de carrera sobre accés a les arts, en el qual vaig descobrir tot un món de community arts, community music a Anglaterra, que anys després, amb un bagatge ja allà a Anglaterra, vaig voler portar cap aquí a Barcelona. El primer projecte d'Art Transforma, iniciat el 2009, va ser Música a l'abast, un projecte que encara existeix ara, que consisteix en que qualsevol infant amb discapacitat, amb diversitat funcional, pluridiscapacitat, pugui gaudir de sessions de música de manera regular i setmanal. Lo pequeño es enorme en este sentido, ¿no? Un gesto, una emoción, un sonido nuevo, un movimiento nuevo, todo es ir descubriendo, ¿no? Descubres tantas cosas propias y ajenas, ¿no? El 2013 vam començar amb l'Orquestra Integrada per Joves amb i sense diversitat funcional, que igual que Compartides, que és un projecte que neix un parell d'anys més tard, tots dos són projectes que aglutinen entitats culturals, educatives i socials en un mateix projecte. Quan una persona viu certs moments de felicitat o es troba bé, està satisfet amb el que fa, content, sempre es trasllada, no, a les altres persones, i m'imagino que com a famílies que estan tan properes a ells ho han de percebre, igual que ho percebem nosaltres, o quan ho comparteixen en el centre el que han fet, no? Llavors jo penso que és això, que s'expandeix, no és només amb ells, sinó al seu entorn. M'ha fet obrir molt la mirada cap a la diversitat, cap a veure com tothom té maneres de fer i maneres de pensar diferents. Recordo fa 2 anys, quan vam fer paraules a l'auditori, em vaig emocionar moltíssim a l'escenari i en aquell moment vaig pensar, m'havia oblidat d'emocionar-me fent música. Tenim un projecte també en un espai materno-infantil que sobretot allà el que treballem és el vincle entre el cuidador principal de l'infant, que normalment és la mare, i els seus nadons 0-3 anys. Som mares i famílies en situació de vulnerabilitat, en situació de risc. Llavors, nosaltres el que fem és intentar canviar l'organigrama d'aquell centre perquè les arts tinguin un paper important en el dia a dia. Tenim un projecte pilot ara mateix a presons, amb una durada de 3 mesos, sessions quinzenals, sobretot a través d'ukeleles. Sembla que és un instrument prou motivador per als reclusos de les presons on estem treballant i també acaba en una posada en escena per la resta d'interns. També tenim en marxa un projecte que es diu Música per l'Oblit, que és amb gent gran. Anem a residències o centres de dia a fer sessions setmanals de música i creativitat. El tema formacions el portem a tots els col·lectius, anem des d'universitats amb futurs educadors socials, futurs musicoterapeutes, futurs mestres d'infantil. Fem formacions allà de com fer arribar a les arts i també fem formacions per centres ocupacionals, doncs tots els educadors socials, equips directius que hi treballen, escoles d'educació especial i també escoles de primària. Fem projectes d'escoles de primària. Normalment aquests projectes ja no són tant per fomentar la inclusió, sinó que són per treballar la diversitat. Em costa d'imaginar Art Transforma d'aquí 10 anys perquè crec que Art Transforma en el 10è aniversari és el que jo havia projectat fa 10 anys. Llavors, ara crec que tinc el que jo volia. M'imagino que d'aquí 10 anys Art Transforma serà en essència el mateix, però potser una mica més còmode, amb una mica més de recursos que ens permetin treballar amb una mica més de flexibilitat i no tant sempre en la urgència. Podíem haver tirat la tovallola en qualsevol moment, però hem seguit i ara estem aquí i crec que per fi estem rebent el reconeixement que mereix l'entitat.